I si continuem en clau judicial, l'Audiència Provincial de Palma ha condemnat una dona a 12 anys de presó per maltractar el seu fill adoptiu fins a deixar-lo en coma. Els fets van ocórrer el mes de juny de 2006. La mare va tancar el menor dins el bany per no haver fet els deures i li dona una pallissa que li produí greus traumatismes en el cap. A més de l'entrada en presó, el tribunal l'obliga a indemnitzar l'infant de nacionalitat romanesa amb 1,5 milions d'euros i li prohibeix comunicar-se amb ell durant 20 anys. El pare adoptiu, que en un principi també estava imputat, ha estat absolt després de provar que no hi va tenir res a veure.